Què tal? Benvinguts a aquest vídeo sobre el llibre Divina Misericòrdia, com confiar en la misericòrdia de Déu avui. Ara escoltareu un dels capítols que penso que és dels importants, que és el capítol 39, són capítols curtets. Aquest capítol es titula La medicina de l'ànima, la confiança. Quan estem en moments de dolor o sentim interiorment tristesa, és molt important repetir la pregària «Jesús, en vos confio». La confiança canvia radicalment una mirada trista per un somriure valent. Sentim l'abraçada de Déu cap a nosaltres com en el fill pròdig. Déu sempre està a punt per donar-nos consol, per fer-nos una abraçada, per estimar-nos tan profundament que no hi hagi lloc al nostre cor per la tristesa. Tot i així, Déu també deixa en mans de les persones que aquest amor que ell ens ha donat sigui també a través nostre que es manifesti. Som nosaltres, especialment, els que sentim l'amor de Déu en nosaltres, els que hem de transmetre aquest amor en fets i hem de consolar. I si no sabem com fer-ho, hem d'acudir amb humilitat al Senyor i plantejar-li els nostres dubtes i la nostra pobresa. Així, Déu, que és abundància infinita, ens nodrirà amb la força i l'aliment de la vida eterna, perquè, segons els nostres talents, puguem donar l'amor als altres o sapiguem com actuar en cada moment. L'autosuficiència o creure'n superiors o perfectes té molt perill. Per això, ens hem de sentir pobres d'esperit i faltats sempre d'aquest amor i d'aquests regals que sempre ens dona l'Esperit Sant, per anar avançant en l'amor als altres, en el progrés en l'amor al pròxim. La medicina de l'ànima és la confiança. Confiar en Jesús, que espere la nostra pregària per poder-nos consolar i orientar mitjançant l'Esperit Sant. No hi ha dubte que en la vida passarem per moments foscos, moments de dolor, però si preguem des de la pobresa, la foscor es tornarà llum. Jesús, en vos confio. I així acaba aquest capítol 39 sobre la confiança, sobre aquesta medicina de l'ànima, la confiança en Jesús. Gràcies per la teva atenció i si t'interessa informació sobre aquest llibre et deixo el link a la descripció. Salutacions cordials i una abraçada molt gran.